Desperta, que arribaràs tard a l'escola. Mama, però quina hora és? Són les 9. Què? Però ja hauria de ser classe. Ah! Corre. Fins a la tarda, mama. Uf, que faré tard. Ai. Uf, per fi he arribat a l'escola. Ei, de qui és aquest cotxe? Ah, hola, que ets nova. No, no sóc nova. Doncs no t'havia vist mai. És perquè tens una vista pudent. Millor vaig entrant, Espero que no ens veiem a classe. Sort que en aquesta classe no haig d'anar amb aquella repel·lent. Bueno, comencem. Hola, benvinguts a Història. Avui estudiarem la història dels grecs. No m'he estudiat. D'acord, espero que no em pregunti. Ah, sóc l'única de la classe! Foxy, Què? vine. Què passa? Oi que has estudiat molt bé? Explica'm la història grega. Sí, feien gerros amb guerrers i, bueno... Home, No, això és romà. era del segle XXI. No, això és ara. Bueno, compta la intenció. Foxy, crec que no has estudiat, oi? Ai, no. Ho sento, però t'hauré de posar un 0. Ai. Ah, ja em toca canviar de classe. Adéu, profe. Ai, no, és aquella nena d'abans. Vaig intentar ignorar-la. Ai, mira, si és la Foxy, tires fatal. A veure si t'encerto. Ah! Vale, no t'he encertat. Ha. A veure aquesta. Ui, se m'ha caigut la pilota. Pam! Ah! Què, t'has fet mal? Oh, merda, l'he deixat inconscient. No, l'he deixat inconscient. Ai, què faré ara? Bueno, tornaré a casa i faré veure que res d'això ha passat. Mama, ja sóc a casa. Hola? Que hi ha algú? Ei, hola. Hola, perdona per tornar tant d'hora, és que s'han suspès les classes. Així, com ha anat? Bueno, bé. Bé, molt bé. No s'ha mort cap nena ni res d'això. Què? Que és una broma. És broma. Vale, Vaig a sortir, vale. Vaig anar a veure com està. Haig de tornar ràpid a l'escola que... Oh. No, és ella! Ah! Socors! Ajuda! O sigui, has fet com desmaies durant 2 hores. Ho sento, no era la meva intenció. Bueno, sí que era la meva intenció. Però no volia fer-te tant de mal. Només volia llançar la pilota. I saps què? Ara fa una estona la directora t'ha cridat perquè vagis al seu despatx. Vinga, corre! Ai, no pot ser. Vale, he arribat a temps. Hola? No hi ha ningú. Mira, aprofitaré per jugar a Roblox. Què fas jugant amb el meu ordinador? Ai, perdoni, directora, és que em pensava que no vindria. Vinga, seu. Ja he segut. M'han dit que has desmaiat un alumne. No, em sembla que només l'he picat i s'ha caigut. Ai, Foxy. És que sóc nova. Nova? Quan ets nova desmaies alumnes? Home, és que no sé els costums d'aquest país. Costums? Oh, I és que no... tindràs unes notes a l'agenda i cridaré a la teva mare. Però és que els costums del meu país són... Explica-li a la això. gent. Explica-li. D'acord. Espero que la mare no s'enfadi gaire. Hola, mama. Ei, hola, bonica, com ha anat? Has rebut la nota de la directora? Quina nota? És que he desmaiat a una alumna i, bueno, s'ha enfadat una miqueta. Foxy, Què? a la teva habitació, corrent. Fora de la meva vista, fora de la meva vista. I la meva mare em va castigar durant un mes. Bueno, què t'ha semblat la història? Avorrida. Jo preferiria haver vist Megalodon.